vuelve al palacete por Navidad. Com m'agrada tornar a casa per Nadal i sobretot poder menjar els mateixos torrons de sempre. Però el que més senyor és la meva televisió de plasma i també la meva granereta d'esvàter. No, Teau, senyor Matas, estem fent un anunci de torrons, no la seva biografia. Perdoni, jo ja sap, la nostàlgia de tornar a ca nostra. No, senyor Matas, no sou a ca vostra, aquí tot és de plàstic, això és un decorat, tot és de cartó, no és de veres. O sigui que aquesta granereta tampoc és meva i tampoc és de veres. El torron d'en Matas, presa 321. Acció. Aquí en Nadal, torró el robo. El robo, que gran marrón, que gran marrón. El robo, que gran marrón. No, teau. Però, senyor Matas, què deis que no és el robo? Ai, sí, perdoni, ja té raó. El presunto robo, que gran marrón, que gran marrón, presunto. Senyor Matas, limitem-nos en els torrons. Si aquesta marca no li va bé perquè no la sap pronunciar, la canviem. Vinga, canviem de marca. El torron d'en Matas, presa 470. Acció. Torró 1880 no sé quantos, el turrón más caro del mundo, però molt més barat que un totxo, igual de dur. Amb aquest torró varen començar els seus parets d'Espalma Arena, que jo mateix... No, teau! No! No i no! Tranquil, senyor director, tranquil, tranquil. Senyor Matas, o vos limitau a parlar dels torrons, o vos farem anunciar supositoris, Vinga, vinga. El torron d'en Matas, presa 1109. Acció, senyor Matas. Amics, menjant torrons s'agafen indisposicions. Tanta sort que tenim supositoris, com aquest. Esses que vos posaran a l'hospital de Son Espases. No, teau, però què deis? Però què passa, punyeta? No havien quedat que jo podia anunciar supositoris? Feina, riquesa, punyeta. Sabeu què vos dic? Que ja estic fins als torrons. Això és la frase que estaven cercant. Ho ha gravat? Ho ha gravat? No, no. Senyor Matas! Senyor Matas, un moment! Torni, per favor! Senyor Matas!